És moment de parlar del nostre entorn, de la biodiversitat, de medi ambient. Anem a parlar avui de l'arribada de la primavera. Està aquí a les portes i abans ho parlàvem amb Ferran Latre. La primavera, la sang altera de tothom, hasta dels ocellets. Anem a parlar-ne d'aquest tema avui dintre d'aquest espai natural anomenat el Mussol i amb Ferran Latre. Què tal, Ferran? Bon dia. Molt bon dia a tots. Bueno, com dèiem, la primavera, la sang altera també dels ocellets que arriben ja a casa nostra per criar. Explica'ns una mica quines mesures preneu, què és el que esteu fent i bueno, com es va desenvolupant aquest cicle vital aquí a casa nostra. A veure, nosaltres allí al Parc del Mussol el que tenim sempre són una sèrie de caixes penjades i això, en el que estan ja preparades diferents tipus de caixes perquè diferents tipus d'espècies les puguen ocupar, no? Llavors, ara la primavera, que encara no ha començat, però hi ha molts que ja estan posats en faena, els animals sedentaris són els primers que comencen a criar, vale? Llavors tenim, per exemple, tot el que són pardalets i això ja estan començant, tot el que són gafarronets ja estan començant. Tots aquests animals que tenen allà al territori, bàsicament on passen l'any, són els que comencen primer. I d'aquí poquet començaran a vindre els estivals. Els estivals són els que passen l'hivern a l'Àfrica, vale? I ara quan comença a fer el bo diuen, ara m'ho anem cap a dalt, i passen des de la zona subsahariana, vale? El que seria l'Àfrica Negra, se'n poden anar fins a la zona de Finlàndia o a criar, se veien uns viatges, estem parlant d'animalets que pesen 7 grams, 10 grams, 12 grams, no? Quina resistència, no? Increïble, increïble. Un dia parlarem de lo que és la migració i és que flipareu la de quilòmetres i quilòmetres i quilòmetres que poden fer. També cal dir que la mortalitat és altíssima, vale? Si se'n van, posa-li, jo què sé, m'ho invento, 10 milions, ne tornen 2. Déu-n'hi-do. Sí, estem parlant d'unes quantitats brutals. Vull dir, és... I bueno, amb el tema que toquem avui, que és el tema de la reproducció. La primavera és l'època en la que els que tenim vivint aquí tot l'any ja comencen a instal·lar-se, ja veureu que hi ha alguns animalets en rametes, fins i tot hi ha gent que ja ha trobat pollets. I aquí a les nostres terrenos el que tenim, per exemple, nosaltres des d'Aula i Natura tenim instal·lades caixes niu, per exemple, al Parc del Mussol, tenim caixes niu al Parc dels Xiribecs. Nosaltres deixem, fem un control i anem fent el seguiment de les espècies que s'hi fiquen, quan comencen, quants polls fan, quants pollets tiren avant. Realment és una manera de tindre una idea de la població que hi ha. Molt bé. Qui arriba primer? Els mascles, les femelles? En moltes espècies el que arriba primer són els mascles, comencen a buscar-se un territori, comencen a buscar un lloc que els creuen ells que pot quadrar per a criar, comencen a criar el seu matorral, buscar el seu matorralet, el seu abret, el seu foradet, el seu el que sigui, i després arriben les femelles i elles són les que tenen l'última paraula. O sigui, arriben allí, si els agrada... L'opiset m'agrada o no m'agrada? Molt bé, sí. Els mascles el que fan és munten l'opiset, no arriben a fer el niu, munten l'opiset i llavors quan arriben les femelles, si els ho agrada el lloc, el mascle i això, s'instal·len allí. El mascle normalment el que fa és, si us hi fixeu en la majoria d'espècies, i dic la majoria perquè mai existeix un 100% en res, no? En la majoria d'espècies el mascle és molt més colorit, és el que normalment canta, és el que és més visible. La feina del mascle, bàsicament, durant aquesta època, és té un territori en el que ell el marca com a seu per a poder tindre un subministrament de menjar més o menys continu, vigila els enemics i tal, i la femella és la que habitualment se dedica a covar durant les hores del dia. També és cert que hi ha vegades que, depèn quina espècie, se tornen, no? Dia un, nit l'altre, o van compaginant, no? Però el mascle normalment és el més lluent. El més lluent, bàsicament, perquè es veiga, no? El més llampant, per així distraure els predadors, no? Sí. Jo no et sabria valorar quina feina és la millor o la pitjor. La feina d'ella pot arribar a ser avorrida, perquè passen moltes hores al niu, i els mascles, i això ho he viscut diverses vegades seguint nius, literalment se juguen la vida, perquè es fiquen dalt d'una rameta dient, este territori és meu, hasta que ve un esparvell i se'l fot.
S'acaba la història. S'acaba la història del territori. Però per això et dic, en esta vida cada tot el que són amb els animals i això, cada sexe té els seus pros i els seus contres, no? Sí, sí. Les caixetes niu que aneu posant substitueixen, suposo, a la falta d'arbres vells que puguen tindre forats i tinguin recovecs, no?, per amagar-se? Sí. La política humana és aprofitament dels recursos, no? Llavors, normalment mai hem pensat en la necessitat que puguin tindre altres espècies per a lo que sigui. Llavors, nosaltres, per exemple, quan utilitzem caixes niu per a donar lloc perquè crien els animals, el que estem fent és oferir-los uns espais que a nivell natural han deixat d'existir. Perquè quan veiem un arbre, no, aquest arbre està malalt, pop, tallat. Aquest arbre està podrit, pop, tallat. Què passa? Automàticament estàs eliminant tot el lloc on puguin lleure caus, on se puguen ficar tota aquesta classe d'animals, no? Les caixetes per què serveixen? Són substitutius dels forats dels arbres, allò que parlàvem un dia també, que tots els edificis avui en dia som també molt, molt escèptics, n'hi ha molt pocs forats, les teules ja no són la teula romana aquella d'abans, que quedaven huecos i tot això. I llavors és important, tots els que puguem disposar d'un jardinet, d'un trosset de terra, el que sigui, col·locar algunes caixes niu perquè se puguin instal·lar. Fantàstic, perquè aquestes caixes niu donen aquest servei, evidentment no a tots, sinó en aquells que són possibles que s'instal·len. Algunes espècies en concret s'instal·len aquí a casa nostra? A veure, l'espècie que més utilitza en diferència les caixes niu, almenys aquí en el nostre territori, és la mallarenga craponera. Si dic això, segurament no la coneixerà ningú, però si dic que és aquell típic moixonet que tu veus cantant a la punta d'una rameta, que és groc en una ratlla negra al mig del pit, en el capet negre i això, molta gent començarà a relacionar-lo. I si dic que quan cantes aquell que fa xip-xip-pup, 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 encara més. Okay, sí, a la primavera se sent molt, igual que la puput, se sent el pup-pup-pup-pup. Utilitzem molts noms, no? En castellà hi ha el cucut, bueno, i el cucut real, no?, que nosaltres li diem cucut real, i en castellà li diuen críalo, perquè fa un crit que fa quicacoc, quicacoc, i han arribat a la conclusió que com és un ocell que posa ous en un altre niu, quan crida, el que està dient és críalo, críalo, críalo. El que és la imaginació, eh? Sí, sí, no, els noms populars. Un dia farem un repàs de noms populars que són divertidíssims. És xulíssim, sí, sí, sí. Cadascú, cada societat li fica el nom d'acord amb les seves conviccions. Sí, hi ha un moixonet molt menudet, que li agrada estar sempre a la punteta de les rames, i hi ha molts pobles que li diuen els gallacimals. Els gallacimals. Sí, pesa 7 grams, saps? Escolta una cosa, els ocells també, les aus es van acostumant, no, al medi en què arriben, perquè, com deies tu, hi ha alguns que, evidentment, els apeu les caixetes, altres busquen arbres, però n'hi ha que s'acostumen a criar a terra. Bueno, més que acostumbrar-se és que ja genèticament estan preparats per aprofitar un espai on no hi havia arbres, i llavors, clar, l'opció és o deixar aquell espai absolutament buit i no que n'hi hagi ningú, o bé dir, doncs, bueno, a falta d'arbres, fiquem 4 rames en un forat a terra i ens fiquem a criar, no? Aquí al Delta tothom té a la ment tot el que són totes les anàtides que crien en terra, les gavines crien en terra, inclús l'arpella o la capadella, que li diuen, que és una espècie d'àguila, que també cria a terra, al mig del canyar, i moltes, bueno, hi ha vegades que per zones de cereals, de camps i coses així, també se pot ficar, no? Estos animals han tingut l'única opció de fer això, perquè a falta de substracte arbrat tenen que buscar una opció B, i l'opció B ha sigut esta. Fantàstic. Ja, per acabar, sí que ens diria que ens donessis alguns consells per si trobem algun niu, per si anem a zones d'edificació. Què hem de fer els humans? Abans anava a fallar nius, això ja sí. Deixem-ho de banda, sinó que senzillament què és el que hem de fer per respectar els períodes de cria d'aquests ocells que ara, de cara a la primavera, van arribant cap aquí, cap al Delta?
A veure, la resposta, encara que sembli grollera, és la d'allò que és no tocar-los els ous. Sí, sí. Clar. I és radical com sona. Quan veieu que hi ha nius, intenteu no atansar-vos, intenteu no tallar rames, intenteu no molestar, perquè ells creuen que el lloc que han ficat al niu és el millor lloc del món. I se senten segurs, perquè es passen moltes hores allà dins i els pollets estan allà dins. En el moment que veuen que hi ha algú que ara va, toca, mira, veu un altre, toca, mira, clar, arriben a la conclusió que allò de segur no té res. I acaben desistint i buscant un altre lloc per fer el niu, o si els agafa molt tard, hi ha vegades que ja es perd la posta i aquella parella aquell any ja no fa cria. Perquè se'ls ho fa, si això està començant a criar i tal, i comencem al final de l'època de pondre ous, hi ha vegades que ja desisteixen del tema i es busquen la vida ja per l'any que ve. Doncs respectem la tranquil·litat, com deia, no els hi toquéssim els ous, als ocells, perquè estan en època de reproducció, de cria, de covar, per a que el nostre entorn, per a que la nostra biodiversitat segueixi funcionant. Gràcies, una setmana més. Alguna cosa que afegir, Ferran? Gràcies a vosaltres i que hi hagueu bona nidada. Bona nidada. Una abraçada, fins la propera setmana. Adéu. Passeu bé.